El programa d'avui, Eduard, ens has portat una cervesa que és de República Txeca. Correcte, és una cervesa de la República Txeca, de Bohèmia. Es tracta de la Budejovice, és una cerveseria fundada el 1895. El que passa que a Txèquia ja sabem que després de la Segona Guerra Mundial va haver-hi un govern comunista, va estar nacionalitzada, i a finals dels anys 60, a principis dels 70, és quan va tenir el seu boom. Quan es va donar a conèixer, quan es va donar a conèixer a nivell mundial. I la veritat que és una cervesa espectacular, fantàstica. Tots sabem, bueno, tots sabem no, Txèquia és un dels països d'Europa on és el bressol, és el bressol de la cervesa estil Pilsen. Això és una cervesa Pilsen. Pilsen és una ciutat de Txèquia, de Bohèmia, de la zona de Bohèmia, i aquests estan a la Bohèmia Meridional. És la capital d'aquesta zona, la ciutat es diu Budvar, i que vol dir això? Vol dir el font d'aigua. Budweiser vol dir font d'aigua en alemany, i Budejovice és el nom en txec. Aquesta cervesa, a més, es caracteritza per un fet molt significant, que és que té un segell d'identificació geogràfica protegida. Això vol dir que aquest producte, per tenir aquest segell que l'otorga la Unió Europea, ha de complir dos requisits: que la matèria prima amb la qual s'elabora sigui pròpia de la zona. En aquest cas, Budejovice té un manantial dintre de la fàbrica, un pou artesià de 300 metres de profunditat, que es va fer en l'any 32 del segle passat, i a més utilitzen llúpol també de la zona de Sas, el llúpol de Sas, amb un poblet que es diu Zatek, que és on fan el llúpol característic de Txec. Per això els van concedir la identificació geogràfica un cop van entrar a la Unió Europea. És una cervesa molt refrescant. Sí, això no va dir les característiques. Sí, sí. És una cervesa d'un color daurat profund, és una cervesa molt rossa, amb molt de carboni, que és una cervesa típica Pilsen, amb una corona d'escuma molt important, però gens persistent. És una característica d'aquesta cervesa que l'escuma desapareix de seguida. Per això hem portat un got. És un got que acaba de sortir de Budweiser, si us fixeu. La forma que té. Sí, té una forma especial, i es tracta per aquesta forma d'aquí ajudarà a l'escuma a aguantar-se i farà que sigui una mica que duri més, que i que sigui més. Un pèl més persistent. Si vols, el que podem fer és provar-la. A més, és una mica amarga, no? Potser, o no? No especialment. No? Les cerveses Pils es caracteritzen més per ser seques que no pas amargues. Però aquesta és un sec una mica especial, ja ho veuràs. No és excessivament seca. Com sempre, el got a 45 graus. Si l'hem mullat abans, millor. Hem de provocar una mica l'espuma. I si no passa res, no s'escaurà. Què desprèn aquesta cervesa? Aquesta cervesa és molt a llúpol, molt llúpol sas, cereal, dona molt cereal, però també els aromes a llúpol són els que predominen. Els llúpols de sas es caracteritzen perquè són molt més aromàtics que no pas donen amargor. És més aromàtica que no pas amargant. Un punt amarg sí que té, sí, una miqueta, sí. Sí. Però, està bona, sí. deixa molt bon gust. Sí, jo per mi és la meva cervesa de capçalera. A més, si et fixes, veuràs que sempre hi ha una columna de carboni, sí, que va pujant. Sí, sí. Vale? I això és una característica d'aquest estil de cervesa. Són cerveses amb una concentració de carboni molt alta. I veus, la forma del got ens ajuda a que l'escuma no se'ns caigui, no se'ns perdi. Sí. Està molt bona. Sí, perfecte. I a més, aquesta cervesa la podem trobar a les bodegues Rosàs, no? Del Com Maria sempre, a les bodegues Rosàs i a les botigues especialitzades, que cada vegada n'hi ha més de botigues especialitzades de cervesa, i és una cervesa que la podem... I als centres comercials també es pot trobar. Sí, sí, sí. Doncs moltíssimes gràcies, Eduard. A vosaltres. Budweiser Budvar, bewahre den Moment.